Efectivament, ens trobem a un d'aquests carrers que estan fent les tradicionals catifes de Corpus, al carrer Balmes. Entrem-hi, que veurem què és el que estan fent. Veureu que estan fent una catifa on hi ha aquest any, sobretot, el color blanc i també el color negre. D'aquí una estona també hi hauran molts elements florals. De fet, aquesta és una tradició de les catifes de Corpus de Calella, que es fan amb diferents materials. Hi ha la sal tenyida, com podeu veure, també hi ha marmolina, també hi ha flor natural, evidentment, i són uns quants carrers els de Calella els que confeccionen aquestes catifes. De fet, la gent ha matinat molt, toca posar-s'hi ben d'hora, perquè clar, han d'estar acabades al llarg del matí. Nosaltres hem fet un recorregut per diferents carrers de Calella i hem pogut veure com són les catifes que s'estan confeccionant aquest any. Una mica bastant complicada amb el tema negre-blanc, perquè si és més que els colors és molt delicada de fer, però bueno, a la vegada és molt vistosa i és un homenatge als avis i és tradicional. És art efímer, això, perquè aquest vespre els gegants ho desfan. Sap greu quan l'has fet veure que ho desfan o no? Sí. I els carrers on s'han fet catifes han estat a Indústria, entre Monturiol i Bruguera. Aquest any, per falta de temps, hem fet que ens ho fessin els dibuixos, vale? I senzillament han sigut retallar els plantificals de terra, i a partir d'aquí pues, començar a elaborar les catifes, que aquest any seran més de coloraines que no tant de tanta flor. Reconec, jo vaig iniciar les catifes i depèn de com vegi el dia, és l'últim any que faig catifes. També hi ha el carrer Jacint Verdaguer, entre Salvador i Bruguera. Cada any, igual que jo, ens falta molta gent per sempre a la primera hora. Som tres i fins que no arriben quarts de deu, les deu no comença a venir la gent i llavors, clar, hem de marcar, hem de tenir la sorra i tot això ho fem entre 3 o 4. També s'ha fet catifa al carrer Jubara, concretament entre Costa i Fornaguera i Cervantes. I al carrer Jubara un altre tram entre Amadeu i Indústria. Ha estat adornat també al carrer Església, entre Sant Josep i Creus. I per últim, la parròquia de Santa Maria i Sant Nicolau de Calella. Hi ha una noia que va molt a llançar. I aquesta noia allà a Llançà ha vist que dintre de la parròquia fa molts anys que es fan hasta a cada altar catifes. I li va proposar al rector a veure si aquest any aquí poguessin fer alguna cosa. I fa 15 dies ens vam reunir tot un grup de gent entusiasmats per això i vam dir que sí. I tots hem col·laborat i en 15 dies s'ha fet la catifa. La catifa es va fer ahir i la que és la senyora que ha fet els dibuixos, és una noia que es diu Maria Isabel Feliu, que en sap molt.